La Universitat Politècnica de València ha organitzat el 25, un conjunt d'activitats en valencià programades al voltant de la data històrica del 25 d'abril. Moltes institucions, de fet les escoles valencianes també també tenen la data, la fita històrica del 25 d'abril com una data històrica que cal recordar no rememorar ni, ni felicitar-se, però recordar perquè és una terra reivindicativa de, dels valencians. El programa inclou actes diversos relacionats amb el cinema, la música, la literatura, les danses i el coneixement del territori. Un taller de danses per als Erasmus pel, el dia 14, una ruta literària per a València eh, sobre estellers, amb lectura de poemes, també per a persones interessades que vulguin poden acudir perfectament a la plaça d'Ajuntament, i després també tenim una xincana vibrant, la setmana que ve, i ja també, per un poc per destacar, també tindríem el, el, algun coses al campus de Gandia, com una xerrada sobre mitjans audiovisuals, un lliurement de premis d'un curs audiovisuals de, de també. Completa el cartell la projecció de l'obra, l'ovidi i el making-of de la pel·lícula, que mai no es va fer, i l'excursió a la Serra Calderona, oberta a la comunitat universitària i amb gran èxit d'inscripció. Els actes organitzats pel Servei de Promoció i Normalització Lingüística i membres del Voluntariat Lingüístic de la Universitat Politècnica de València tindran joc fins al 28 d'abril als tres campus de la UPB, Vera, Gandia i Alcoi.